Així començava Jofre Cullell l'última volta al circuit del desè ciclocross Ciutat de Vic. Després de sortir amb un altre grup de ciclistes, Cullell es va posar al capdavant a la segona volta i a cada pas per meta traia una mica més d'avantatge als seus rivals. En els darrers metres no va fallar per certificar la victòria a la prova bigatana. Content d'haver aconseguit avui aquí la victòria. L'any passat es va celebrar els campionats d'Espanya, em vaig ser subcampió d'Espanya al mateix circuit. I content d'estar avui aquí, a prop de casa, amb bones sensacions i disfrutant d'un circuit espectacular i amb tot el públic aquí animant i donant espectacle i gaudint el dia d'avui aquí a Vic. Un triomf que li feia sumar 100 punts a la general de la Copa Catalana de Ciclocross. Els 60 que va obtenir Marc Romero, però, li van permetre assegurar-se el triomf a la general amb 40 punts de marge respecte a Cullell. Un podi masculí completat per Tomàs Misser. L'última prova de les 13 que han conformat la Copa Catalana de Ciclocross ha servit per confirmar els campions de cadascuna de les categories. Adrià Franquesa va vèncer en sub-23 masculí, però el títol se'l va endur Jaume Villar, que ha superat per només un punt a Pau Pujol. Esther Barris feia doplet, victòria Vic i també el global de la Copa en elit femení. Mentre que en sub-23 femení, Marta Cano va ser primera al ciclocross biguetà, però Laia Bosch arribava a la cita amb el triomf global assegurat en una prova que és un referent en tots els sentits. El circuit de Vic és un circuit top dintre de la Copa Catalana, ja no a nivell català, sinó que a nivell nacional. Val? O sigui, a nivell nacional ara mateix, aquest any no hem fet Copa d'Espanya, l'any que volíem fer no podrà ser, al final farem Gurb i Manlleu, val? Però el 2025 tornarem a fer una Copa d'Espanya internacional aquí i és un circuit ja referent a nivell nacional. Durant tot el dia el circuit va acollir proves d'altres categories com les de júnior, cadet o màster, així com també totes les de promoció per als més joves que practiquen aquest esport. La participació no va decebre. Ha estat tot el matí ple de gent i amb les diferents categories, que per sort és una modalitat que es corre molt a prop, veus molta part del recorregut i tant corren els nens petits a partir de 5 anys com els màsters 60, no? Vull dir que penso que és un festival per la bici i es concentra tot en un circuit i és ideal per esdeveniments així. Per endavant, els millors ciclistes coronats a Vic ja tenen altres cites per preparar. Descansant i preparant els campionats d'Espanya el 14 de gener i ja començar l'any nou. El ciclocross Ciutat de Vic està organitzat per la Club Natació Vic ETB amb la direcció tècnica de l'escola Jofre Cycling.